Obrim el temps dels tertulians ocasionals del Maneres de Viure, avui en el format que un cop al mes compartim amb alcaldes i alcaldesses de municipis mitjans i petits del país. Busquem el relat de la política de proximitat, la més propera amb els ciutadans, aquella que escolta les històries i posa nom i cognoms als problemes quotidians. Maneres de Viure és altaveu de la tasca que fan els alcaldes i alcaldesses. Ja són més d'un centenar els que han passat pel programa. Glòria Trullàs, molt bon dia. Bon dia, Carme. Avui alcaldes de 3 poblacions que tenen l'agricultura i la ramaderia com a principal font d'ingressos. Doncs sí, de dimensions i casuístiques molt diverses, tots 3 municipis són considerats rurals, són poblacions a les quals la major part de la seva activitat productiva ha estat o és derivada de l'activitat agrícola o ramadera. I ens acompanya Sergi Vilamala, alcalde de les Masies de Voltregà. Un municipi d'Osona ubicat a la Plana de Vic. Els seus quasi 3.200 habitants es troben disseminats en diversos ravals de cases, masies i poblets. Sergi Vilamala és llicenciat en Filologia Catalana per la Universitat de Barcelona i postgrau en Gestió de Govern Local. L'any 1991 entra en la política municipal. 5 anys més tard ingressa al Partit dels Socialistes de Catalunya. Des de l'any 2003 és alcalde pel PSC a les Masies. Des de febrer de 2012 també és el primer secretari socialista d'Osona. A les Masies de Voltregà, la principal font d'ingressos prové de la ramaderia extensiva, de la fabricació de pinsos per al bestiar i de 2 empreses, una metal·lúrgica, la Farga, que dona feina a quasi 400 persones, i l'empresa Bon Preu, que té la seva seu fiscal en aquesta localitat i que dona feina a uns 200 habitants. Les línies prioritàries del seu govern passen per reforçar les polítiques socials, especialment ajudes socials i educatives, el servei d'assessorament en ocupació i potenciar també els serveis del consistori sense que això repercuteixi en la pressió fiscal. Senyor Vilamala, molt bon dia, benvinguts a Maneres de Viure. Bon dia. També ens acompanya Gabriel Pena, alcalde de Seròs. Amb 1.921 habitants i una gran extensió, 98 quilòmetres quadrats, Seròs està ubicat a la comarca del Segrià, tocant el Baix Cinca, una zona que ha gaudit d'una terra molt fèrtil gràcies a la presència del riu Segre. Això li permet viure principalment de la fruita dolça, tot i que també està guanyant presència les oliveres i els ametllers i de la ramaderia. Durant els mesos de la recollida de la fruita, la població es multiplica, quasi una quarta part. De fet, és estrangera ja durant tot l'any. Pràcticament no hi ha atur. Gabriel Pena és llicenciat en Ciències de l'Educació i alcalde de Seròs per Esquerra Republicana de Catalunya des de l'any 2005, a dedicació completa, governa en majoria. Aconseguir la construcció d'una variant que derivaria el trànsit fora de la població i la finalització de les obres d'una residència d'avis són alguns dels objectius prioritaris del seu mandat. Senyor Pena, molt bon dia, benvingut aquest matí de diumenge a Maneres de Viure. Què tal, com esteu? Bon dia. Molt bé. I finalment avui comparteix condició de tertulià ocasional del Maneres de Viure l'alcalde de Sant Quirze Safaja, Ramon Banús. Amb 671 habitants, Sant Quirze Safaja, situat a la comarca del Vallès Oriental, és el municipi situat més al sud del Moianès i tocant a Osona, comarca a la qual ha format part històricament. És una localitat rural petita, dividida en 2 sectors, la parròquia de Sant Quirze i la de Sant Pere de Bertí, i amb una població dispersa en masies i urbanitzacions. Durant l'estiu i els caps de setmana, la població es multiplica per la gran presència de segones residències. L'activitat agrícola recula en favor de la ramadera. S'ha desenvolupat la cria de porcí, boví i oví. La principal font d'ingressos, però, han esdevingut els serveis als estiuejants i també als turistes. Ramon Banús és originari de Santa Perpètua de Mogoda, on va treballar com a enginyer tècnic en una empresa de maquinària pesant fins a prejubilar-se. Viu a Sant Quirze Safaja des de fa 4 dècades i porta més de 20 anys involucrat en la política municipal. Ha ocupat la regidoria de serveis i la primera tinença d'alcaldia i l'any 2007 es convertia en alcalde per Convergència i Unió, feina per la qual no percep ingressos. Entre els objectius del seu mandat estan preservar l'entorn, pols d'atracció d'estiuejants, com dèiem, i de turisme, que darrerament està portant riquesa, i també mantenir la qualitat de vida de la població. Senyor Banús, molt bon dia i benvingut també aquest matí de diumenge. Molt bon dia a tothom. I enviem també una salutació als companys de Ràdio Voltregà al 107.8 de la FM. Benvingut. A mi la primera pregunta que m'agradaria formular-los seria arrel de les declaracions i de la proposta sobre la reforma del món local que feia fa tot just una setmana el ministre Montoro. Com els afectarà i com veuen aquesta reforma de l'administració local?
Bé, en principi és un avantprojecte que segurament serà reformulat de forma important, no? Perquè qüestiona moltes coses que no són reals. Aquí ho comentàvem amb els alcaldes, quan es comença a qüestionar els ingressos de cadascun dels alcaldes, els 3 que som aquí no cobrem cap sou de l'Ajuntament. Per tant, posar en aquesta consonància d'aquesta llei com a primera condició que això repercutirà sobre la disminució de les despeses dels ajuntaments és falsa, no? El que sí que és veritable, i això segur que hi estarem tots d'acord, és que cal una reformulació de dalt a baix de l'administració. És a dir, no té sentit que hi hagi un Ministeri de Cultura quan tenen les competències delegades les comunitats autònomes. No té sentit avui en dia que els ajuntaments tinguem 2 administracions supralocals, diputacions o consells comarcals, quan moltes vegades ens presten similituds de serveis. Per tant, tot això cal reformular-ho, però sobretot donar competències als serveis de proximitat que donem als ajuntaments. Senyor Pena? Bé, jo coincidiria aquí amb l'alcalde, amb el Sergi, alcalde de les Masies. Crec que això és una cortina de fum de cara a lo que en aquests moments estem patint i veient en tots els mitjans de comunicació i el que estem notant en l'ambient del dia a dia en el carrer i entre la gent, no? I que és la voluntat aquesta de fer com sigui, de reduir la despesa i de que ens posem una miqueta a to segons les directrius que puguem anar o puguen venir des d'Europa. Jo li auguro un futur gairebé que no anirem enlloc. Possiblement no anirem enlloc perquè ni ell potser no arribi a ser ministre per poder acabar de debatre un tema com aquest que és prou important. El que caldria, i coincideixo amb ell, és mirar bé quines són realment aquelles despeses que són no per lo suntuoses, però sí per lo que innecessàries, com podríem tenir amb els consells comarcals aquestes macro, diguéssim, entitats supramunicipals que en definitiva l'únic que són entitats per a acollir càrrecs polítics, compromisos que marxa una gran quantitat de la despesa que hauria d'estar destinada als ajuntaments i, en definitiva, donar serveis a la població. Per tant, no crec que vagi per aquí. El que hauríem de fer és, possiblement, una pedagogia de poder compartir amb els municipis de l'entorn aquelles infraestructures i aquells serveis que ens podrien permetre no tenir una despesa individualitzada per cada un dels ajuntaments o repetida i en canvi sí que la podrem tenir repartida. A partir d'aquí podríem entendre que podríem reduir aquesta despesa en el que fa referència als ajuntaments. Però el primer és reduir aquesta macrodespesa, suntuosa despesa, que no és altra cosa que donar acollida a gent que no té res a dir ni res a fer amb el que fa referència als serveis que la ciutadania reivindica. Senyor Ramon Banús. Bueno, la meva opinió és coincident bastant amb ells dos, o sigui que jo crec que aquesta llei s'ha fet pensant més aviat, com diem aquí, amb els peus que amb el cap. No sé, és començar una casa per la teulada. Com ells han dit molt bé, els problemes de la manca de diners no crec que vinguin dels ajuntaments ni mitjans ni petits, perquè aquests estem fent mans i mànigues per poder tirar endavant els nostres municipis, ajudar la gent tant com podem, intentar que les despeses que hi hagin siguin les necessàries. Tot això ho estem fent, no cal que vingui un altre senyor que ens digui com ho hem de deixar de fer. Això, per tant, coincideixo. Sí que és veritat, també, que tenim moltes administracions solapades i que estem donant serveis per 2 puestos, coincidint amb l'alcalde de Serós. El que hauríem de fer molts ajuntaments és intentar de reduir i d'anar concentrant, diguéssim, serveis entre 2, 3, 4 municipis, perquè d'aquesta manera els podíem donar millors i més baratos. Aquesta és la via que hauríem de començar a treballar i tirar endavant. No l'altre, que torno a repetir, és començar a la casa per la teulada. O sigui, no l'acabarem mai, aquesta casa. Amb propostes com les del ministre Montoro es constata un desconeixement total del món local? Absolut. Deixa'm posar una dada. El 50% de la despesa de l'administració local la suporten 2 ajuntaments grans, que són Madrid i València. Si descomptéssim aquests, la resta d'ajuntaments, ja posem de la globalitat no només de Catalunya, sinó de la resta de l'estat espanyol, no tenen pràcticament endeutament. Podríem trobar honroses excepcions, però és a dir, el 50% el suporten 2 ajuntaments. Vol dir que la resta estem molt ben sanejats econòmicament. Hem fet molt bé els deures. I com ells deien,
I nosaltres tenim un exemple molt clar. Nosaltres som un municipi que envoltem amb un altre, que és Sant Hipòlit de Voltregà. Des de fa anys ja compartim els serveis, és a dir, els serveis de secretaria els tenim conjunts entre els dos ajuntaments. Per tant, paguem una despesa pública només d'una persona que fa donar fe pública dels actes administratius que es produeixen a l'Ajuntament. I això amb el decalatge de tots els serveis. Tenim una piscina per als 100.000 habitants, no cal que cada ajuntament tingui una piscina, cadascú pels seus 3.500 habitants aproximats que tenim cadascú. Per tant, ja hem fet aquesta racionalització de serveis. Una residència d'avis única per als dos, camps de futbol, dos, però perquè són necessaris perquè s'ocupen. Tenim 3 pavellons esportius, però utilitzats des de les 5 de la tarda fins a les 11 del vespre, bàsicament perquè tenim una entitat esportiva, és el Club Patí Voltregà, que és ha estat campió masculí i femení d'Europa en diversos anys, etc. Tenim un potencial esportiu. No vol dir que hagin malgastat fent inversions, com algú diu. Municipis tenen 3 pavellons, aquests dos. Bueno, però estan utilitzats o no? Per tant, és a dir, aquesta és la sensació o el sentit que hem de buscar, utilitzar al màxim els serveis que tenim. Parlaven de compartir, de mancomunar. De fet, tenim exemples de serveis mancomunats tant a les Masies de Voltregà com a Sant Quirze Safaja. Sí. A Serós més complicat, no? Tot i que hi ha hagut intents. És una assignatura que la tenim pendent. Possiblement, de les coses bones que pot aportar aquesta situació actual de la crisi, ens permeti que, almenys aquest alcalde, perquè el que no m'acabaran serà la paciència i la voluntat de poder arribar a tenir aquests acords i el que dèiem, la proximitat amb aquests petits nuclis que som nosaltres ens pot permetre, i que pràcticament ens coneixem, tots d'un poble i de l'altre, ens coneixem, doncs arribi a aportar aquesta possibilitat de tenir aquests serveis compartits. Nosaltres en aquests moments estem en una situació una mica complicada perquè el nostre secretari ha millorat la seva situació i pujarà o se'n va cap a una població més important, i és l'ocasió i el moment com per a poder, com aquí bé es parlava, de poder mirar de compartir amb alguna altra població del costat aquesta feina. Avui dia, en què les noves tecnologies les tenim a tocar en qualsevol moment, crec que és l'oportunitat que se'ns presenta per poder, a partir d'aquí, iniciar un procés que és el de compartir per estalviar i donar una qualitat de servei similar o millor. I què atribueix vostè el fet de que fins ara això no hagi estat possible en el cas de Serós amb els municipis veïns? Possiblement perquè hem tingut encara molt arrelat aquest sentiment, diguéssim, de competència o competitivitat amb els temes del jovent o de l'esport o d'altres qüestions que ara ja no tenen raó per què donar-se, perquè fins i tot amb el tema de l'esport nosaltres tenim també un pavelló que també el tenim obert des de primeres hores del matí fins a les 10 o les 11 del vespre perquè està utilitzat, un pavelló molt maco. I tenim també instal·lacions de camp de futbol, però tenim una escola de futbol que acull a nanos dels pobles del voltant. En aquest cas, podríem dir que aquí ja comencem a compartir, no? Per tant, allò de la competitivitat, o sigui, aquella rivalitat que hi havia amb els pobles veïns, ara en aquest sentit ja no hi té per què ser-hi. Per què? Perquè comparteixen, uns formen part d'un equip de cadets, juvenils, de l'amateur, d'un poble o d'un altre, i la cosa ja està barrejada. Per tant, això ja no té per què ser-hi. I l'altre, la necessitat fa que t'hagis de buscar aliats per força. O vulguis o no ho vulguis, però els has de buscar. I crec que per aquí trobarem el camí. La necessitat ha fet que a Sant Quirze s'hagin buscat vies i solucions per compartir, per mancomunar. Tenen vostès un projecte molt interessant. Exactament. Nosaltres, seguint el fil de l'alcalde, hem intentat d'aprofitar les noves tecnologies i això és el que ens va portar. Antigament, Sant Quirze i Castellcí, un poble veí nostre, ja compartien el secretari, però eren pobles veïns. Ara el secretari es pot compartir, com nosaltres fem, amb el poble del Bruc, que està quasi a 60 quilòmetres de distància, perquè les noves tecnologies ho estan permetent. Per tant, la secretària del Bruc em comentava que fa també de secretària a Sant Quirze. És la secretària de Sant Quirze de Safaja i també porta l'Ajuntament del Bruc.
O sigui, hi ha dies que està a l'Ajuntament del Bruc, hi ha dies que està en l'Ajuntament de Sant Quirze. Això no vol dir que qualsevol problema que surt en qualsevol dels dos ajuntaments, amb les noves tecnologies, amb un programa que nosaltres vam fer des de l'Ajuntament de Sant Quirze, amb la col·laboració del Consorci de l'Administració Oberta de Catalunya, van tirar endavant un petit programa entre la senyora, diguéssim, Elisabet Udina i Ferran Furriol. Ells dos han portat, i això li han posat el E7, o sigui, és un sistema d'eines i treball. O sigui, el sistema d'eines del Consorci i el sistema de treball de l'Ajuntament vam posar. Juntant aquestes dues s'ha pogut trobar aquest programa. La prova d'això és que ja hi ha 3 ajuntaments a Girona que l'estan tirant endavant i estan rebent la formació de la secretària de Sant Quirze. Per tant, la valoració que en fan vostès és molt positiva. Per tant, això nosaltres també vam enviar una carta quan ho vam tirar-ho endavant a tots els municipis de menys de 1.000 habitants, perquè creiem que és una solució per municipis petits. Com molt bé ha dit l'alcalde, un secretari per un poble petit amb una categoria i amb un sòl més aviat maco, clar, marxa. Però si comparteix 2 o 3 municipis, li pot quedar un sol maco i un programa i un projecte també molt interessant. I creiem que això s'hauria de poder aprofitar més. Nosaltres l'hem posat a disposició de tothom. A les Masies el que tenen és la comunitat de serveis. Expliqui'ns què és això. La comunitat de serveis la vam crear ara fa uns 6 anys amb Sant Hipòlit de Voltregà precisament per això, perquè ens donàvem compte que antigament hi havia hagut una comunitat que per diverses raons es va desfer i durant uns quants anys, més de 10 anys, no va existir aquesta conjunció de serveis, però el sentit comú de cada ajuntament feia que no dupliqués el servei que ja tenia creat l'altre. El que es tractava era de posar-ho oficialitat al que ja es feia amb el sentit comú, des del moment, també val a dir-ho, que l'alcalde de Sant Hipòlit també fos algú vinculat amb mi, que en aquest respecte és el meu germà. No vol dir això, perquè simplement era oficialitzar el que ja es venia a fer. I per en aquest sentit el que tenim és compartir tots els serveis, i de manera que els tècnics municipals que ofereixen els serveis d'educació per tal d'ajudar amb l'educació no formal, aquells que treballen en l'àmbit de l'esport, tot això són tècnics compartits de manera que paguem el 50% cada ajuntament. No cal que cadascú tingui el seu responsable tècnic perquè al final les conjuncions de les activitats són compartides. I el que deia abans l'alcalde de Serós, tenim una escola de formació de futbol que és única dels 2 municipis, una escola de formació de l'hoquei base, una escola de música, una escola de bressol que tenim només en un sol municipi. Tots aquests serveis es comparteixen de forma conjunta i no cal que cada ajuntament tingui la seva escola bressol, per exemple. Avui estem compartint aquesta estona de tertúlia amb l'alcalde de les Masies de Voltregà, amb l'alcalde de Serós i amb l'alcalde de Sant Quirze Safaja. Són 3 pobles de dimensions reduïdes. No sé com han copsat i com estan vivint aquesta crisi econòmica que afecta a tothom. No sé si el fet de ser pobles que viu principalment de la ramaderia, de l'agricultura, la crisi es copsa de manera diferent. Sí, jo a vegades ho comentem, de dir, la gent del carrer no és prou conscient de les necessitats socials que estan sorgint. Amb els nostres pobles ho veiem. Nosaltres som pobles que havíem tingut una ocupació al 100%, en el seu dia amb el tèxtil, que a través de la Conca del Ter teníem una ocupació al 100%. En els darrers anys ha desaparegut molta indústria, primer va ser el tèxtil, després altres sectors als anys 90, i ara estem patint una crisi molt severa. Nosaltres estem donant, quan es parla de les ajudes d'urgència social, cada setmana 2 o 3 ajudes, doncs, perquè amb un no pugui pagar el rebut del llum, l'altre pugui pagar el rebut de l'aigua, omplir amb litros de gasoil perquè es pugui calefaccionar. És a dir, el pobre energètic existeix. I són gent arrelats al nostre país, gent molt probablement de mitjana edat, la majoria d'ells, amb fills al seu càrrec, que les circumstàncies socioeconòmiques els han dut en aquests moments a destinar els seus pocs ingressos a mantenir l'habitatge, si és que el poden mantenir. I això és una situació que en municipis o en comarques com les nostres no les haguéssim hagut d'imaginar mai. A part de la gent que a través del Banc d'Aliments de la Creu Roja i altres serveis els estem oferint. Però cada setmana hem d'aprovar 2 o 3 ajudes d'urgència d'això que en podem dir de la pobresa energètica.
Senyor Pena, a la seva població, a Seròs, hi ha un volum important d'immigració i el que estan notant vostès és que alguns d'aquests immigrants decideixen marxar. Bé, nosaltres tenim una població d'immigrants que ja s'ha establert, es fixa a Seròs. El que tenim és que en els mesos, a partir del mes de maig, abril-maig, ja fins al setembre, un increment importantíssim d'arribada de temporers amb la crida o amb el supòsit de poder tenir una feina per la recol·lecció. D'aquests, la major part tornen a marxar o van seguint. És com un flux de persones que van fent tot el recorregut on hi hagi campanya per poder almenys tenir l'esperança de poder fer alguna feina. Els que tenim establerts, que deuen ser uns 400 més o menys, aquests bé, estan mal vivint, perquè ho tenen molt complicat amb les feines que es poden, durant l'any, a més de la collita, es poden anar donant amb el tema de la poda o després vindrà l'aclarir o alguna altra instal·lació porcina que els hi dona feina. El que passa, a veure, nosaltres podríem dir que l'atur nostre és insignificant. Si a cas vindrà per alguna persona que estava treballant en alguna empresa, en alguna entitat a Lleida o en una població per fer altres feines que no siguin les del camp i que s'ha quedat a l'atur. El que tenim és que en el món de la pagesia no hi ha pràcticament aquesta sensació de gent aturada, però sí que el producte que nosaltres estem produint cada cop notem que no té l'increment en el valor que el que es necessita per poder-lo produir. M'explico. El produir un quilo de fruita dolça, en aquest cas pera, préssec, nectarina, el preu que s'estableix cada any ve ser el mateix, més o menys. En canvi, tot el que s'ha d'aportar, des de la poda, des del producte fitosanitari, adobs, tot això cada vegada s'incrementa més, amb la qual cosa fins són faves comptades. A l'hora de sospesar el que és el que t'has gastat i el que has cobrat o que has guanyat, cada vegada el plat del que et gastes pesa molt més, i això es nota, i la gent ho nota, i cada vegada més la gent mira d'estrenyar una miqueta més el cinturó perquè és complicat viure, subsistir, algun d'ells. Bueno, nosaltres passa que és un municipi petit i, com ha dit ella, és un municipi més aviat de segona residència i d'estiueig. Això vol dir que la gent que viu a Sant Quirze, la majoria tenen una feina fora. Per sort, el paro que tenim a Sant Quirze és molt petit, perquè a Sant Quirze no hi ha indústries, vol dir que allà no en generem de paro. Però sí que hi ha gent que treballa, com m'ho ha dit l'altre alcalde, a pobles del veí, el que sigui, i s'han quedat en el paro, també en tenim. Els ajuts, els canalitzem per la Creu Roja, també junt amb l'Ajuntament de Castellcir, Castellterçol i Sant Quirze. Després, a Castellterçol hi ha una oficina on la Creu Roja reparteix, quan toca, la cistella d'aliments que l'Ajuntament, amb l'informe de l'assistenta social, creu que hem de donar a cada un dels del nostre municipi que ho necessiten. Quan a aquest aspecte, amb això no estem malament. I quant a l'aspecte econòmic dels ajuntaments, jo crec que tots els ajuntaments petits, pel que estic veient, no hem estirat més el braç que la màniga, i això significa que les deutes que tenim les podem assolir perfectament. Per això podem pagar cada mes als nostres empleats, i si els hi hem tret la paga extra no ha sigut perquè l'Ajuntament no la pogués pagar, ha sigut perquè ens ho hem manat. Estem parlant amb 3 ajuntaments que tenen les arques sanejades, doncs? Sí. Nosaltres també, en aquest sentit, també tenim una ràtio d'endeutament molt petita, no arriba al 20%, i una càrrega financera, és a dir, el retorn de préstecs d'un 4%. Vull dir que tenim una capacitat de gestió important. I com bé ell ha dit, si no hem pagat les pagues extres no és perquè poguéssim, sinó que ens ho impedia un reial decret. I el que sí que hem fet és suplementar o minvar amb despesa, amb serveis, amb coses que podien ser en moments de major rigor econòmic, doncs es podien donar i que avui en dia les restringim, però en canvi, per exemple, les ajudes en prestacions socials educatives nosaltres les hem augmentat amb un 318%,
pel que deia abans, és a dir, hi ha unes necessitats socials que 3 anys abans no ens les haguéssim imaginat. Vostè deia no. No. A Seròs què passa? Quin és el problema? Bé, Seròs, quan tenim la responsabilitat de fer-nos càrrec de l'Ajuntament, ens trobem en tota una sèrie de propostes, d'il·lusions, d'equipaments que al llarg dels anys, de les propostes que venien de campanyes electorals, anaven passant i no s'anaven realitzant. El que vam fer nosaltres és teixir amb l'administració, la de la Generalitat, bàsicament, una sèrie de possibilitats de tenir uns recursos per a assolir uns equipaments que una vegada materialitzats el que ens hem trobat és amb el retard de poder que s'hagués pogut canalitzar aquests diners que ens estaven promesos, convinguts, aprovats inclús dintre del que són ordres de govern, i ens hem quedat una miqueta amb això, no? Amb el bon gust de dir tenim uns equipaments de primera línia, però en aquests moments algun d'ells el tenim encara pendent d'acabar-lo de pagar, no pendent de pagar-lo del tot, acabar-lo de pagar. La qual cosa, bé, per un costat és un gust així agradolç, no? Per un costat estem satisfets d'haver pogut fer aquests equipaments, estem descontents perquè la nostra tasca administrativa sembla que no vam estar prou al cas. La realitat és que ens trobem com ens trobem, però el que sí és que tenim uns equipaments ara que donem un servei adequat a la ciutadania, que també pague impostos com els paguen aquí i a qualsevol altre lloc, i tenim un pla de sanejament adequat i que el podem tranquil·lament assumir, i per l'altre costat allò que si ho haguéssim de fer ara no ho faríem, i per tant aquesta és la qüestió. Ara ho tenim i per molt que s'encaparri qui vulgui, Montoro o qui vulgui, això quedarà, i a partir d'aquí bé, tardarem més, tardarem menys. Seròs té un equipament o uns equipaments interessantíssims, des d'un centre d'atenció primària que dona acollida a tots els pobles del costat, un institut de secundària amb línies de batxiller també, tenim el pavelló poliesportiu per poder donar aixopluc també a les activitats, no solament de la població, sinó també amb aquesta gent de l'institut, que venen gent d'altres llocs, i per tant creiem que la inversió o l'equipament que nosaltres vam incorporar ha estat justificat. Ara bé, que no incompetència, que el pagarem. Avui hem volgut copsar en aquest espai de tertúlia el batec de 3 petits municipis en conversa amb Sergi Vilamala, alcalde de les Masies de Voltregà, amb Gabriel Pena, alcalde de Seròs, i també amb el senyor Ramon Banús, alcalde de Sant Quirze Safaja. 3 alcaldes que posaven de manifest la necessitat de racionalitzar l'administració local, que passa per compartir, per mancomunar. Moltíssimes gràcies a tots 3 per haver estat avui aquest matí de diumenge al Maneres de Viure. Sort. Gràcies a vosaltres. Bon diumenge.